Des de salut pública, sabem bé que la salut va molt més enllà de l'absència de malaltia. Per això, en aquest període tan convuls que ens ha tocat viure, la pandèmia, necessitem acompanyar els joves per tal de que trobin aquest equilibri entre poder preservar la seva salut de les conseqüències de la Covid-19, però alhora no haver de renunciar a cap d'aquelles oportunitats que haurien tingut si tot això, doncs, no ens estigués succeint. Per tant, el gran repte en l'acompanyament d'aquests joves és justament, no, trobar aquest punt d'equilibri que permeti fer una vida el més normalitzada possible i tirar endavant tots aquells projectes pels quals ja lluitaven abans de la pandèmia.